La detecció precoç és fonamental quan es tracta d'una malaltia greu, però també quan sorgeix un trastorn o una patologia, especialment en els infants. Ara la Conselleria de Salut ha posat en marxa el Centre Coordinador d'Atenció Primerenca i Desenvolupament Infantil, un servei que oferirà informació i assessorament sobre els recursos i les ajudes que tenen al seu abast les famílies que tinguin un infant amb problemes físics o mentals. L'objectiu és facilitar la detecció precoç de possibles trastorns. Es tracta d'un projecte pilot en el qual participaran de moment 15 centres de salut de la franja de Ponent de Mallorca. També avui la Conselleria de Salut ha confirmat que s'han començat a repartir fulletons informatius sobre el grip A a tots els col·legis. Per ara, però, no hi ha prevista cap mesura excepcional. El missatge és que les escoles no se tanquen, això no deixa que pugui haver qualque situació excepcional que pugui necessitar una valoració específica.